El Club Natació Sant Andreu va acollir durant 5 dies el millor squash amb la disputa del Campionat de Catalunya de les categories de base, sub-11, sub-15 i sub-19, però sobretot va destacar per ser l'escenari del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de la categoria absoluta, la prova més important de squash que té lloc a la capital catalana i que va dur fins a Sant Andreu algunes de les millors raquetes situades entre les 100 millors del rànquing mundial. El Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona tornava al Club Natació Sant Andreu després de 7 anys. Des del 2006 que el club andreuenc no acollia aquest premi, que està inclòs en el circuit mundial professional d'esquaix. Durant 5 dies es van poder veure partits de primer nivell amb participants procedents de diversos països com França, Alemanya, Finlàndia, Itàlia o Egipte. En una competició de molt nivell dominada per alemanys i txecs, Alejandro Garbí, Edmond López i el jove Iker Pajares van ser els representants nacionals que més lluny van arribar en el quadre del trofeu. La Federació Catalana ens va donar l'oportunitat de poder jugar aquest campionat, on 5 o 6 representants de Catalunya vam poder jugar-lo. Hem començat tots des de prèvies i només 2 vam arribar a quadre. És una oportunitat així que s'ha d'aprofitar, doncs jugadors d'aquest top mundial no juguem tots els dies i bueno, vam intentar fer el millor possible i ens vam ficar a quadre, que era ja l'objectiu que teníem. Després d'un gran campionat que el va dur a superar en una dura semifinal el danès Christian Frost Olesen, Rafael Candra, un dels favorits a priori en la prova barcelonina, arribava a la final on l'esperava el txec Jan Koukal, un dels jugadors més experimentats del circuit internacional. Però aquesta experiència no va servir de gaire davant la fortalesa física de l'alemany Candra. La igualtat només va durar els 2 primers sets. El primer el va guanyar Candra per 12-10 i en el segon Koukal recuperava terreny i aconseguia igualar-lo amb un 9-11. Però a partir d'aquí, el jugador germànic va demostrar per què la barcelonina és la 5a final que disputa enguany del circuit internacional i es va acabar imposant en comoditat en el tercer i quart set per 11-6 i 11-4 i aconseguir així el seu primer trofeu internacional Ciutat de Barcelona. Era un partit molt dur, com aquest nivell sempre és. Hem començat molt igualat, punts molt llargs. El segon joc també el mateix, era molt dur, era brutal. Candra hem començat a controlar més els punts i jo veig una mica que el Jan Koukal estava cansant una mica més que l'altre. Els dos tenen molt bons jocs i per això han passat un bon final. El de Sant Andreu va ser el primer triomf d'un prometedor, Rafael Candra, al Ciutat de Barcelona.